L'acció del nostre govern s'emmarca directament en una norma que va voler ser, des del primer moment, un gran punt de trobada per a cadascun dels ciutadans que formen les nostres Illes Balears. Un referent comú que fos element d'unió i fonament sòlid sobre el qual edificar un espai nostre que tots compartíssim en la resta dels espanyols. Perquè existeixen 7 formes diferents de sentir-se espanyols i una única forma de sentir-se mallorquí, menorquí, eivissenc i formenterenc. L'actual conjuntura econòmica ens fa replantejar-nos moltes coses. Fins i tot s'han qüestionat els estatuts d'autonomia. Per això vull aprofitar avui per recordar tot el que té de positiu el nostre estatut d'autonomia i el que ens aporta. Molts es qüestionen si cal reformar el nostre estatut d'autonomia. Personalment, crec que si avui ho redactessin per primera vegada, probablement s'ajustaria més a les nostres circumstàncies. Però, sincerament, crec que el reformar o no reformar l'Estatut d'Autonomia no és un debat prioritari en el dia a dia dels ciutadans de les nostres illes. Hi ha temes molt més urgents com la reactivació econòmica, la lluita contra l'atur o el combatre la corrupció. Aquestes són els verdaders aspectes que ens preocupen i ocupen tota l'atenció d'aquest govern en aquest moment. Dignificar l'exercici de la política és una tasca que en primera instància hem de fer els qui ens dediquem a ella, amb les nostres accions, respectant sempre la llei, des de l'exemplaritat, i sent proactiu en la denúncia de les conductes d'aquells que no respecten la llei. Hem de tenir tolerància zero en la corrupció. En l'exercici del servei públic hem de tenir en compte i assumir que són nosaltres els qui ens dediquem al servei en els ciutadans, els que han de ser els primers en fer feina per dignificar la política. Però no ho podrem fer mai tots sols. Vull recordar precisament avui que quan se'n van fer càrrec del govern el dèficit públic estava en el 4,9%. Entre tot, hem fet un grandíssim esforç en molt poc temps i hem aconseguit rebaixar-ho notablement, quasi 2,5 punts, des del 4,9 fins en el 1,8, fins a xifres que no se coneixien ni recordaven des de l'any 2006. I vull donar-li el valor que es mereix. I per això mateix compareixeré a petició pròpia al Parlament per explicar aquesta gran tasca desenvolupada per tots. És un esforç que han fet tots i que, a més, han fet mantenint i salvaguardant els serveis socials, la sanitat i l'educació. L'estat de benestar segueix aquí, però ara està, sens dubte, millor gestionat. Era urgent també desenvolupar una gran reforma de l'administració. No teníem una administració adequada a les circumstàncies que ens envolten i avui, d'entrada, és molt més seriosa, més reduïda i, per descomptat, també molt més austera. Era una administració que no estava creada en funció de les necessitats dels ciutadans, sinó que estava creada en funció de les necessitats dels polítics. Ara se tenim ajustades en funció de les necessitats dels ciutadans i amb uns índexs de transparència inqüestionables que mai s'havien assolit en aquesta comunitat. Sent realista, podem dir que les Illes Balears se'n sortiran de la crisi i que no falta tant per això. Perquè Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera han demostrat tenir una economia més forta que la d'altres comunitats. La previsió de creixement per l'any 2013 és positiva, enfront a la mitjana negativa de la resta d'Espanya.
La temporada turística 2012 va ser bona. I tot apunta al fet que la del 2013 serà millor, amb els efectes que això ha de tenir en l'economia i en la contratació de les persones. Les Illes Balears són l'única comunitat autònoma de tota Espanya que, segons l'enquesta de població activa, crea ocupació, havent augmentat més de 14.000 llocs de feina l'any 2012 en comparació a l'any anterior, l'any 2011. El resultat del mercat laboral de les Illes Balears són els més dinàmics de tot l'estat espanyol. Una altra dada en la qual vull que reparin vostès és que l'any passat es varen crear a les Illes Balears més de 2.500 noves empreses, el que va suposar un increment del 10% en respecte a l'any 2011. Això vol dir que l'any 2012, cada dia, a Balears es creaven 7 noves empreses. En definitiva, no pretenc que saberà que ja hem arribat allà on volíem, perquè encara mos falta molta feina que fer i tens que passar. Mentre segueixi havent les xifres de desocupació que encara avui té aquesta comunitat, aquest govern no podrà estar satisfet i molt menys content. Però sí, puc dir-los que estem en el camí adequat i cada dia més a prop. Ens sortirem. No tinguin cap dubte, vostès. Ens sortirem d'aquesta situació de crisi.